Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo aquí al meu canal de YouTube, David It's Me, sense el guió baix ni el cat, en el qual en el vídeo d'avui faré unes imitacions, unes quantes imitacions, bueno, per almenys ho intentaré. Però no imitaré aquí la teva tieta ni el teu avi ni la teva àvia, no, imitaré a les veus dels dibuixos animats. Alguns són catalans, alguns castellans i altres francesos. Bueno, francesos no, que ja sabeu que a mi els francesos som d'una gaire bé. Puis mon étranger adore le monde de la musique. Commencez à interroger à niveau professionnel. Êtes-vous prêts? Però espera. Abans de que tirem la careta d'aquesta secció, m'agradaria parlar d'una cosa. Jo ara estic començant a utilitzar el tren. Tot justament ara, en aquesta edat, estic començant a utilitzar el tren. Bueno, no soc de ciutat, no soc de Barcelona, no soc d'altres ciutats de Catalunya, per tant, no passa el tren i l'he d'anar a pillar a un altre lloc. El cas és que sempre sents que la gent diu: hòstia, és que està molt car, el transport públic és caríssim, tia, és que m'he deixat mig ronyó, saps? I jo pensava, bueno, no deu ser per tant, no? O sigui, els catalans som agarrats i per això diem que és tan car una cosa, quan en realitat segurament no ho és. Però no, que m'han cobrat 6 euros per anar i 6 euros per tornar. O sigui, quina estafa és aquesta? O sigui, anar i tornar en tren et surt 12 euros. Tu saps això el car que és? Però clar, com que no tenim altra optativa de viatjar així amb tren, ni hi ha altres companyies ni res, doncs clar, tothom va amb Rodalies de Catalunya. Després la Greta Thunberg i els altres: està servir el transport públic, així no contaminem el planeta, i és més ecològic. Sí, molt ecològic, però per la meva cartera no ho és d'ecològic, saps? En fi, dit això, la careta. Imitant veus de dibuixos animats. Aviam, la primera veu que vull imitar és lògic, no? La que més bé se'm dona, no? Sí que se'm dona bé. És la de Doraemon, El gat còsmic. Per començar vaig escoltar una mica la seva veu, vale? Què passa ara? Ai, he perdut tota la confiança en mi. Què dius? Què t'ha passat? Hola, sóc en Doraemon i benvinguts a un nou vídeo de David It's Me. Bueno, sóc en Doraemon, aquesta és l'intenció. Hola gent, sóc en David del futur, sí, estic editant aquest vídeo i... Aviam, pensava que mentre ho feia de puta mare, però ara editant ho veig que faig molta pena. Sisplau, ignoreu aquest tros del vídeo, sisplau, gràcies. Novita! Estic gravant això a la 1 del matí, i jo a la 1 del matí la veu... Anem per la segona imitació, la qual és la meravellosa Peppa Pig. Peppa la porqueta, en català. Que bé que sona, Bueno, aquesta posaré de fons perquè vosaltres la sentiu en castellà, perquè en català no sé si n'han fet d'episodis. La posaré en castellà i després parlaré com la Peppa Pig, però en català, perquè aquí som catalans! Subir por la pendiente con esquís no es fácil. No, això és latino, tío. Yo soy Peppa Pig. Mi hermano pequeño, George. Esta es Mamá Pig. Y este es Papá Pig. Peppa Pig. Hola, sóc la Peppa la porqueta. I avui, no sé què fer exactament, Crec que aniré a bon preu a comprar una mica del meu germanet, Greta Thunberg, també, sisplau. Pots fer que els tiquets de Rodalies siguin més econòmics? Gràcies. Oh, aquest següent m'agrada, m'apassiona. De veritat que de petit em menjava tots els episodis. En Pingu. Vale, és que no puc. Aviam, una cosa, sisplau. Us poso advertència de cringe davant de cada imitació, perquè és que de veritat, és que faig pena. No, és que no m'agrada, però és que ho publicaré igualment, perquè no tinc vergonya, però és que faig pena. Moc, moc, moc. Aquest sí que l'he clavat. No vull comentaris sobre això, ja? Aquest, en Pingu. Guapo. Miraré d'imitar en part la Lisa, en Homer i la Marge. Hauria d'estar. Fa un dia preciós, he fet els deures, avui tot m'anirà bé i aquesta tarda ens porten d'excursió. I perquè ho sàpigues, m'ha tocat una placa de policia que es veu a les fosques. Molt bon dia, món! Ai! Bon dia, Lisa!
Per què estàs tan content, tu? I per què no ho hauria d'estar? Fa un dia preciós, he fet els deures... Tot m'anirà bé i aquesta tarda ens porten d'excursió. I perquè ho sàpigues, m'ha tocat una placa de policia que es veu a les fosques. No hi és. Tu me l'has pispat. No sóc prou estúpida perquè m'interessi aquesta placa. Mireu que tinc una autèntica placa de policia. Truca a l'unitat 2, sortim tots amb les mans en l'aire. Increïble. Continuem després de fer aquests meravellosos personatges grocs, que no sé quina enfermetat deuen tenir per ser de color grocs. Bueno, millor són així, no sé. I bueno, ja estic notant que la veu m'està començant a fallar. Per tant, anirem per l'últim, que vull parlar bé aquests últims dies de festa de Nadal, sisplau. Après, en Mickey Mouse, aquest sí que... Descubre el palacio Sandona. de cristal de Playmobil. Aquí vive la... Pues no quiero. Vestidor. Vamos por las escaleras. Florín espera en el portal de cristal. Efemérides No me'l deixen saltar, tio. Soy yo, Mickey Mouse. Oye, ¿queréis entrar en mi casa? No. Pues muy bien, vamos allá. Jo sóc... Bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. És una mica diferent del que sol fer, però això és el que m'agrada a mi fer. Això, varietat de contingut. Deixeu-me en els comentaris quin és el personatge que creieu més que l'he clavat, tot i que és difícil, perquè poques coses he clavat jo en aquesta vida. Si us ha agradat, doneu-li like, subscriviu-vos a aquest canal... No, subscriviu-vos no. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like, aquest emoji així raro xungo que té YouTube, que si no... no ho sé. I doncs ja de pas també seguiu-me per aquí, perquè per aquí també penjo vídeos a part de l'Instagram, i com podeu veure són més llargs, més entretinguts, i doncs en teniu per més. Adeu!